De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Doncs quan vulgueu, la careta. L'espai tecnofílic. Estem improvisant una mica la careta, ja està. S'ha acabat la careta. És molt creativa. Doncs mireu, ja que m'heu convidat en aquesta darrera resistència analògica, crec que el tema mateix que dona nom a la secció, és a dir, resistència analògica, mereixia una exploració virtual que passés per l'Spotify, el YouTube i Google, amb resultats més o menys satisfactoris. Si us sembla, per anar ambientant, prenem la part musical que ens brinda l'Spotify i només escriure resistència analògica, ja d'entrada el desconcertem, perquè ens pregunta, ¿quiere usted decir resistance analògic? Que pesats que són, pesats, convençuts que no saps escriure. Sí, però bueno, que és l'única opció, doncs hi dius que sí, i t'apareix la cançó. De fet, és només una, no és la careta de la secció, com podria ser, ens podríem plantejar incorporar-la. Sí. I aquesta que ens proposa es diu Resistant, entre parèntesis, Analògic Disturbance Remix, que interpreta una tal Muba i que sona així. Aquí al principi sembla una mica burrito català, Home, es podria dir que analògic no sona, tampoc. Doncs mireu, si us interessa o la voleu escoltar allò tota sencera, o bé aneu a l'Spotify i ja sabeu, de clicar resistència analògica, o la podreu trobar a l'àlbum We Call It Hardstyle. Home, We Call It Hardstyle. Potser ho matem aquí, no? Home, sí. Tu mateixa. Només hi ha la cançó. Per això. Ai, mira, ara surt una senyora que canta. Sí, és la Muba. Ui, que analògica sona! L'han retocat una mica, però vaja, tu no t'importa, no? Com que ets tecnofílica. Sí, a mi ja m'està bé, però vaja, no m'agrada massa, aquesta cançó, així que quedi dit. Anem a YouTube a veure què hi trobem si cliquem resistència analògica. Dir-vos d'entrada que als top 5 apareixen 5 vídeos de les vostres seccions. La primera entrada és la secció 17, l'han vist 69 vegades. La segona entrada és la secció 10, vista 27 cops. La tercera a YouTube és la secció 27, que han vist 11 vegades, i la quarta és la secció 43, que l'han vist a 9. En cinquè lloc apareix la secció vista més vegades, en concret 90. Aquesta va ser justament la primera resistència analògica que vau fer el passat 31 d'agost. Resistència analògica! Avui? La definitiva. Jo primer vull dir que estic realment molt contenta d'haver descobert que la poesia és la resistència analògica. De la mateixa manera jo penso que la resistència analògica pot ser poètica. Ara faig una poesia. Resistència analògica és una secció antològica que resulta immunològica per la tecnofília i lògica. Ja està. Això molt poètic. Sí, la contribució poètica, i dit això, doncs ja comencem. Vale. En les darreres 10 seccions d'aquest espai, el que hem fet és emprendre una croada per fer-vos tornar a la vida analògica renunciant als vicis tecnofílics, aquests que dèiem, i incorporats a la nostra quotidianitat i desenquistar-los d'allà. Sí. Aleshores, cada dia hem analitzat un vici tecnofílic per arribar a la conclusió que no només era innecessari, sinó que a més era perjudicial per la salut i per la sociabilització de l'individu. Aleshores, per la Montse, per si es va perdre algun capítol, o si teniu mala memòria i no veu prendre punts, doncs farem un repàs ràpid. A punts no, Doncs ara, per tu, Olga Vallejo, farem un repàs ràpid del resultat de les nostres anàlisis resistents dels vicis tecnofílics. Resultats de les 10 anàlisis resistents. Els 10 vicis tecnofílics. Pareu molta atenció, que és molt important. Haig de dir que tot això està escrita a mà per mi, Molt bé, vici tecnofílic número 10. L'ordinador. L'ordinador triga més en encendre's i en apagar-se que una màquina d'escriure. Alternativa analògica. Feu servir la màquina d'escriure, el retro torna i el retro mola. I tant, i no pesa. El GPS. Aquí, el vici tecnofílic número 2. El GPS elimina les converses del cotxe perquè hem d'estar tots callats per sentir el trasto. Alternativa analògica. Doncs en tenim dues, preguntar o perdre'ns. Vici tecnofílic número 8. El Googleasso farmacèutic. El Googleasso farmacèutic, que és preguntar-li al Google el que et passa en comptes de preguntar-li a algú altre, és molt perjudicial per la salut, perquè Google sempre li sembla que estàs fatal i que pots morir-te, i és molt alarmista Google en si mateix. Alternativa analògica. Pregunteu al vostre farmacèutic. Vici analògic número 7.
Fer servir les xarxes socials per a lligar. Tan útil com és. Home, documentar-se de la persona que t'agrada al Facebook, al Twitter, al MySpace, et produeix molta informació, però és una informació que a la primera cita has de simular que no tens, perquè encara que tothom ho fa, rastrejar la gent que t'agrada per internet et fa semblar incomprensiblement una mica psicòpata. Alternativa analògica. Sí, lligar als bars o escriure cartes d'amor. Vici analògic número 7. Fotografia digital. La fotografia digital augmenta exponencialment el nombre de fotos que fas i redueix exponencialment el nombre de fotos que mires o que tens. És estrany, però és cert. Alternativa analògica. La fotografia analògica. Digues, Olga Vallejo. A no ser que tinguis fills, que llavors les mires totes, totes, no importa. 1000 fotos amb un petit moviment, tu mires Si a tot. tu t'interessen els fills, t'encantarà el Vici Tecnofílic número 5. L'iPhone. L'iPhone. La gent que té un iPhone es torna tonta per l'iPhone. Com si en comptes de tenir un telèfon tingués un nen. Tonta. L'ensenya a tothom. Em diu tonta, parla de les clarament, noves aplicacions que té el Ho has telèfon. vist, Montse? Com si hagués après a fer Ho he coses vist, ho he noves. vist. De fet, em vas arribar a convèncer, Que no ja és en tinc un un. nen. Perdó. Molt bé. Alternativa analògica l'iPhone. Doncs tenir un fill directament o comprar-te un Tamagotchi que ara valen 3 euros. Vici tecnofílic número 4. És el mateix, però bueno. Buscar pis per internet. Vale, buscar pis per internet. Buscar pis per internet és horrible. Ho facis per internet o ho facis de qualsevol altra manera. com ho facis. Sí, el problema és que quan ho fas per internet és molt addictiu. Estàs buscant pis sempre, a casa, a la feina, a casa dels amics, a tot arreu, ja mirant a l'idealista.com. I al final acabaràs trobant pis pel boca-orella. Alternativa analògica. Practica el boca-orella. Vici tecnofílic número 3. Wikipedia. Wikipedia, Tan avui dia, útil, és tan l'altre. ràpida i eficaç, però diu tantes mentides. Mentides. I a més, des de la resistència analògica sospitem que és una arma cruel i dolenta. No sé per què. Alternativa analògica. Contrastar la informació. Està passat de moda, però és molt eficaç. Cert. Vici tecnofílic número 2. És que té molts Tutorials instruments. de YouTube. Té molts instruments i ha de fer moltes coses. Molt bé, aquest directament vaig a l'alternativa. Pregunteu a les vostres iaies. A no ser que vulgueu saber com maquillar-se com a zombi, la majoria de les coses, de veritat, us les poden explicar les vostres iaies. I vici tecnofílic número 1. Organitzar les vacances per internet. A veure, fàcil, Internet es penja molt. Les persones es pengen menys. I les guies de viatge es pengen Zero. gens. A partir d'aquí, vosaltres mateixos decidiu com organitzar les vacances. Molt de soroll, això. Resistència analògica, la secció antològica, que resulta immunològica per la tecnofília i lògica. Vale, dit això, anem a les conclusions sobre què he après fent tota aquesta secció tecnofílica. Després d'11 mesos. Aquestes 47 seccions. Primera conclusió. El món analògic va més a poc que el món tecnofílic. Per exemple, anar a la biblioteca és més lent que a buscar per internet. O, per exemple, escriure un guió a mà és molt més lent, us puc assegurar que escriure a mà. Una paciència. Sí. Segona conclusió. El món analògic pesa més que el món tecnofílic. Per exemple, 5 llibres i un volum de l'Institut d'Estudis Catalans... Això una pesen barbaritat. Més, sumats als 11 instruments que tenim per aquí, pesen més que 0 coses, que són les que necessites per fer una secció fent servir internet. Conclusió final. Sí, l'imaginari tecnofílic acostuma a considerar que les coses que pesen poc i són ràpides són millors que les altres. Però, després, tots aquests tecnofílics es queixen de que el món va massa de pressa i que no tenen temps d'anar al gimnàs. Una tornada al món analògic reduiria la velocitat del món i faria innecessari anar al gimnàs, perquè com aniries tot el dia carregat amb llibres, doncs no necessitaries. Des de la resistència us convidem a que reflexioneu al respecte. Reflexionarem. I mentre aneu reflexionant, doncs us deixem amb una cosa que sabem que demanàveu des de fa temps. Ara sí. Ha arribat el moment. Sí? Ultimíssim. Què? Tornen Què? de la banda Tornen? de moda. Els One Hit Wonder de la temporada. El grup d'ascensió meteòrica a la fama. Ja se sent corejar el seu nom des de la grada. Sí. Sí. Us deixem amb el únic, darrer i definitiu concert de Resistent. Ui, que no m'hi veig. Bona nit, estúdio. Més fans. Voleu resistència? Sí, volem molta! Tindreu resistència. 1, 2, 3, 4. We are the Angry Mob. We read the papers every day. We like who, we like who, we hate on change your way the way. We are the angry mobs. I així és com es va acomiadar finalment i per sempre dels escenaris aquest grup d'ascensió meteòrica a la fama que va reivindicar des del principi fins al final de la seva carrera sempre
el mateix crit. Resistència analògica! De 4 a 7 de la tarda, Extra Ràdio.